Benvinguts i benvingudes a la secció que us acompanya 2 vegades per setmana, produïda pel Centre d'Estudis Econòmics i Socials, el CES, i patrocinada per la Fundació La Caixa. Tenim amb nosaltres el Josep Àngel Colomés. Bona tarda, Josep Àngel. Bona tarda, Ignasi. Avui és l'última Economia en Valors de la temporada i, per tant, agrair a tots els que l'han fet possible i als nostres oients, evidentment. I tant, un agraïment a tots, també al Salvador Aragonès, que l'altre dia de la setmana és el qui està habitualment amb nosaltres, i, evidentment, al CES i a la Fundació La Caixa. La Fundació Formació i Treball, impulsada per Càritas Diocesana de Barcelona des de l'any 1992, s'ha convertit, Josep Àngel, en un referent de l'economia social. Exacte, Ignasi. I aquest darrer any han facturat prop de 36 milions d'euros. Avui en volem parlar de tot plegat, de tots els seus projectes, amb la Laia Ferrer. Ella és directora de la Divisió de Serveis de la Fundació Formació i Treball. Ja la podem saludar. Laia Ferrer, bona tarda. Bona tarda. La memòria del 2025 presenta una facturació de més de 35 milions d'euros. Què significa per una entitat social assolir aquesta dimensió empresarial? Doncs per nosaltres significa la consolidació d'un model que forma part dels nostres orígens. És entendre l'activitat econòmica com una eina al servei de la transformació social. Nosaltres, des del primer dia, hem tingut clar que per garantir la nostra missió havíem de desenvolupar una mirada empresarial que ens permetés assolir el màxim grau d'autofinançament possible i reduir així la dependència de tercers, sense perdre mai de vista la nostra finalitat social, no? Perquè la Fundació actua com a motor de 5 empreses d'inserció. I aleshores aquestes empreses d'inserció són les que generen l'activitat econòmica. Ja que parles de les empreses d'inserció, vosaltres heu contractat més de 800 persones en aquestes empreses. Quin impacte té una oportunitat laboral com aquesta en la vida d'una persona que potser té dificultats per trobar una feina? Doncs mira, per nosaltres una oportunitat laboral no és només el contracte de feina que li oferim dintre de les nostres empreses d'inserció, sinó que és una porta d'entrada a un procés de recuperació d'autonomia, de confiança i del seu projecte vital. Nosaltres entenem aquesta ocupació com una eina de transformació personal on les persones poden transformar aquelles dificultats que porten, perquè cadascú porta les dificultats de la seva experiència vital, dels seus projectes, i transformar aquestes dificultats en oportunitats, oferint un entorn segur on tornar a construir aquesta confiança i aquest poder mirar endavant. Per això nosaltres sempre parlem d'impacte social, perquè aquesta oportunitat laboral pot canviar una trajectòria de vida. Vostès també destaquen que més de 900 insercions en empreses ordinàries formen part també de les xifres de la memòria. Quan considereu que la vostra feina ha culminat amb èxit? Doncs mira, nosaltres entenem que l'èxit d'un itinerari d'inserció no és només a través de la incorporació al mercat de treball ordinari. Evidentment, aconseguir que una persona faci aquest pas és un objectiu molt important i presenta una gran fita, representa una gran fita per a aquesta persona. Però no és el nostre únic indicador de transformació. Per nosaltres, cada persona parteix d'una realitat diferent i per això l'èxit també té a veure amb la capacitat de completar un procés, de recuperar una confiança i d'adquirir una sèrie d'eines. Aleshores, depèn de l'itinerari que hagi fet cadascuna de les persones, pot ser tan important aconseguir que una persona torni a incorporar-se a tot el que és l'educació formal com que una persona passi a un contracte a una empresa ordinària. Per això nosaltres sempre diem que la inserció laboral és part d'un camí, però la transformació va més enllà. Sovint darrere de les dificultats laborals hi ha altres problemàtiques molt complexes, com la falta d'un habitatge digne, podríem dir. Molta gent està vivint en habitacions. El tema de la salut emocional, molta gent té falta d'autoestima, té ferides del passat, o la situació administrativa, molta gent en situació irregular que també té moltes dificultats. Com treballeu aquest acompanyament integral? Doncs mira, en els darrers anys les entitats socials hem esdevingut essencials
per contenir una realitat social que cada cop està més precaritzada i que porta la impossibilitat de construir projectes de vida de determinades persones. A l'habitatge i a la precarietat laboral s'hi sumen factors com irregularitats, tot el que m'explicaves, tot el que deies. Llavors, aquest context dificulta l'acompanyament en els processos d'inclusió. Llavors, què ens ha obligat això? A que el tercer sector s'hagi de repensar una mica les estratègies. Llavors, hem hagut de tenir una mirada més àmplia, on hem vist que la inserció laboral, tot i ser una palanca clau, ja no és suficient per garantir aquest procés de sortida de la vulnerabilitat. Llavors, des de l'àrea d'acció social de la nostra fundació hem evolucionat cap a un model d'intervenció més integral i personalitzat. Aleshores, que està basat en coordinació amb altres entitats i en la complementarietat de recursos per poder donar resposta a necessitats complexes. I això ho reflectim en projectes que combinen diversos suports, com pot ser habitatge per a joves sense llar, famílies monomarentals, que vinculen l'accés residencial amb itineraris d'orientació i d'inserció laboral. I tot això sempre amb coordinació amb altres entitats, perquè al final l'important és trobar totes aquelles entitats que fan coses en un mateix territori que faciliten aquest model que ha passat d'estar centrat principalment en l'ocupació a ser un acompanyament integral, on la persona està al centre i els itineraris estan adaptats a les necessitats diverses i interconnectades. Estem parlant amb Laia Ferrer, directora de la Divisió de Serveis de la Fundació Formació i Treball. Precisament la divisió de serveis que vostè dirigeix té tot un contingut en el seu treball. Quins serveis ofereix i quin pes té dins el conjunt de la Fundació? Doncs mira, la divisió que jo dirigeixo respon a una idea molt clara, que és la de generar activitat econòmica que al mateix temps doni resposta a necessitats socials i comunitàries. La nostra missió és oferir serveis professionals i de qualitat a empreses, administracions, entitats i fins i tot particulars, incorporant sempre una mirada d'impacte social i d'oportunitat laboral. Nosaltres tenim diferents línies d'activitat. Sempre estan vinculades principalment a gestió d'espais, a neteja, a logística, a el que és la gestió dels residus, a serveis auxiliars. Són activitats que ens permeten crear llocs de treball, que és la missió de la Fundació, per persones que participen en aquests itineraris d'inserció i aquests acompanyaments que fem i que alhora aporten solucions competitives al mercat. Tenim Nosaltres, dintre del conjunt de la Fundació, la divisió té un pes molt rellevant, tant pel volum d'activitat que generem com per la capacitat de crear oportunitats d'ocupació, però també perquè que està molt vinculada a aquest dia a dia de les persones, perquè els serveis que oferim tenen una incidència directa en espais i equipaments que formen part de la vida quotidiana de les persones. Un altre dels àmbits destacats que toquen a la Fundació Formació i Treball és la recuperació alimentària, uns números impressionants, 255.000 quilos d'aliments recuperats, segons dades de l'última memòria, i prop de 237.500 àpats servits. Com es lluita contra el malbaratament alimentari des d'aquesta perspectiva social que treballeu? Doncs mira, perquè aquesta lluita contra el malbaratament alimentari no es pot entendre únicament com un repte ambiental, sinó que també com una qüestió de justícia social. Nosaltres des de la Fundació, treballem perquè els aliments que encara tenen valor i qualitat no acabin convertint-se en residus, sinó que puguin arribar a persones que els necessiten i generar alhora oportunitats laborals. Molt bé. A través de la nostra línia d'alimentació, què fem? Treballem amb empreses i administracions per recuperar aquests excedents i gestionar-los de manera eficient. Fet que fa que aquests aliments vinguin a la nostra fundació, on els transformem en àpats elaborats amb criteris de qualitat i sostenibilitat i en experiències laborals que permeten a persones a itineraris d'inserció adquirir competències professionals. Molt bé. I després de més de 30 anys d'història de la Fundació Formació i Treball, quins són, per acabar, els principals reptes de futur? A veure, el nostre principal repte de futur és continuar evolucionant sense perdre l'essència que ens han portat fins aquí. O sigui, nosaltres, la nostra essència sempre serà generar oportunitats per a persones a través d'un model sostenible, innovador i arrelat a territori. Perquè nosaltres hem de tenim com a repte seguir creixent, però hem de créixer amb sentit.
no? La dimensió que hem assolit ens dona més capacitat d'impacte, però a la vegada també ens dona més responsabilitat. El futur passa per consolidar un model empresarial molt més compromès, capaç de combinar sostenibilitat econòmica, qualitat en els serveis i retorn social. No? I aleshores no volem créixer només en volum, sinó que en capacitat de transformar realitats. No? També tenim com a repte poder apropar-nos i anticipar-nos a aquests nous perfils de vulnerabilitat i a les noves necessitats socials, no? Que ens anirem trobant i que segur que la societat es va transformant. No? Nosaltres ara ja estem veient que el context actual mostra que les desigualtats canvien i que calen respostes més flexibles, personalitzades, innovadores. No? Llavors creiem que és important continuar reforçant aquests itineraris d'inserció perquè siguin eines reals de millora. Sí. Doncs Laia Ferrer, directora de la Divisió de Serveis de la Fundació Formació i Treball, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Fins una altra ocasió. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Moltes gràcies, Laia. Gràcies. Una pausa i les notícies. Tenim ganes de rock i poesia, de Patti Smith. Tenim ganes de viatjar, del paradís dels elefants. Tenim ganes de Kandinsky, de pintar la música. Tenim ganes de sacsejar la moda, de Vivienne Westwood. Sèries, documentals, podcasts, concerts i molt més a la plataforma gratuïta CaixaForum Plus. Històries que transformen. CaixaForum Plus, Fundació La Caixa. Repassem l'actualitat d'aquests dies. El Banc Central Europeu ha decidit mantenir els tipus d'interès en el 2,25%. L'entitat pot, això sí, apujar-los al setembre per intentar contenir la inflació que segueix desbocada, sobretot per la guerra a l'Iran. OpenAI, una de les referències de la intel·ligència artificial, ha reconegut que alguns dels seus models d'intel·ligència artificial més avançats es van descontrolar durant una prova de seguretat i van acabar piratejant l'empresa Hugging Face. L'incident, que OpenAI qualifica de sense precedents, combinava el model GPT-5,6 sol amb un altre encara no identificat, que van trobar la manera d'accedir a internet i atacar sistemes interns amb credencials robades. L'empresa ha obert una investigació conjunta amb Hugging Face per aclarir què va passar. El producte interior brut d'Espanya va augmentar d'un 2,8% al 2025, el doble que la mitjana de la Unió Europea, que va créixer d'un 1,4%. Segons Eurostat, l'Estat es va situar com la setena economia comunitària amb més creixement, només per darrere d'Irlanda, Malta, Xipre, Polònia, Croàcia i Lituània. Alemanya, França, Itàlia i Espanya van concentrar gairebé el 60% del PIB de la Unió Europea l'any passat. Guanyar el Mundial de Futbol també pot notar-se a l'economia. Un estudi de la Universitat d'Oxford calcula que el país campió, aquesta vegada Espanya, millora el seu producte interior brut d'un 0,48% durant el trimestre de la victòria i el següent. Un impuls que, en el cas d'Espanya, serien uns 7.500 milions d'euros. El professor de SADE, Pedro Aznar, adverteix, però, que l'efecte és sobretot psicològic. Millora la imatge de marca del país i pot animar el turisme i les exportacions. El 2010, amb tot aquest impuls, es va dissoldre en pocs mesos per culpa de la crisi econòmica. El govern espanyol ha donat llum verda, d'altra banda, al nou pla Autoplus, amb ajuts de fins a 4.500 euros per comprar cotxes elèctrics i híbrids endollables. Substitueix el pla Moves i s'aprova per decret llei, sense el pas pel Congrés. El ministre Jordi Hereu ha explicat que els compradors ja podran tramitar l'ajut per via telemàtica, per internet, tot i que el sistema no estarà a punt fins demà divendres o fins dilluns. La subvenció serà retroactiva des de l'1 de gener i variarà segons si el vehicle és elèctric, econòmic o de fabricació europea. La pujada del petroli per la guerra a l'Iran encareix la construcció d'habitatges. Materials com ara asfalts, plàstics, pintures o ciment, molt lligats al preu del cru, empenyen a l'alça els costos i les promotores traslladaran l'increment al comprador final, sobretot en obra nova. L'habitatge nou ja va pujar un 13% l'últim any a Espanya, la major pujada de la sèrie històrica.
I BBVA Research preveu un altre 10% per aquest 2026. També pugen el polièster i altres fibres derivades del petroli i el sector del comerç electrònic i del turisme també notaran l'encariment del transport. Bitcoin acumula una caiguda propera al 40% des dels màxims d'octubre. Cada cop més analistes parlen obertament de criptohivern. Bitwise assegura que aquest fred hivern va començar ja fa mesos i que ni les bones notícies sobre la regulació o adopció aconsegueixen aixecar el preu. L'inversor Michael Burry, conegut per haver previst la crisi del 2008, encara és més contundent. Creu que Bitcoin ha quedat exposat com un actiu purament especulatiu, sense capacitat real de cobertura, a diferència de l'or o la plata. Però no tothom hi coincideix. Tom Lee, de Fundstrat, insisteix que els fonamentals de les criptomonedes, fonamentals en referim a les notícies que van sortint, continuen sent bones. Mentre l'or i la plata baten rècords, hi ha un metall preciós que l'any passat es va revaloritzar encara més, el platí, amb una pujada del voltant del 170%. A diferència de l'or i la plata, el platí destaca sobretot pel seu ús industrial clau en els catalitzadors dels motors dièsel i, de cara al futur, en les piles d'hidrogen dels vehicles elèctrics. És, a més, encara molt més escàs que l'or. Calen unes 10 tones de roca i gairebé 6 mesos per obtenir-ne una sola unça, i les principals reserves es concentren a Sud-àfrica. Els experts consideren que continua infravalorat davant de l'or i que té tots els ingredients en aquests moments per doblar el seu preu aquest any solament, tot i que cal tenir en compte que no és un actiu defensiu com l'or o la plata i implica volatilitat. Anem a altres temes. 10 cadenes de supermercats controlen ja el 65% de les vendes d'aliments a Catalunya, segons un informe de l'Institut de Recerca Urbana de Barcelona. Mercadona, Bonpreu Esclat, Carrefour, Lidl, Consum Bonàrea concentren només aquestes 6 superfícies més de la meitat del mercat. L'estudi alerta que aquest model afavoreix el sobreconsum de carn i els ultraprocessats i contribueix a la inflació i al malbaratament alimentari, que xifra al voltant del 30% dels aliments produïts. Des del 2020, els preus dels aliments han pujat un 34% a Espanya. La calor està capgirant els hàbits de consum elèctric a Espanya. La matinada ha deixat de ser la franja més barata del dia. Segons el comparador HelloWatt, entre el 21 de juny i el 17 de juliol, la llum de nit ha estat un 30,6% més cara que la mitjana de l'any, mentre que al migdia amb prou feines ha pujat. El motiu és doble. Les nits tropicals disparen l'ús de l'aire condicionat de matinada o dels ventiladors i les onades de calor porten menys vent que redueix la generació eòlica. Al migdia, en canvi, l'energia solar és capaç de contenir els preus. Catalunya rebrà 63 milions d'euros del pla del govern espanyol per climatitzar hospitals, centres de salut i escoles. És la comunitat més beneficiada, seguida d'Andalusia, amb prop de 61 milions. L'acord s'ha tancat aquest dimarts a la Conferència Sectorial d'Energia, presidida pel secretari d'Estat Joan Groisart. En total es reparteixen 368 milions d'euros per actuacions de climatització i eficiència energètica a la xarxa pública. Les comunitats han demanat incorporar criteris, com la temperatura, en futures convocatòries. La bombona de votar s'ha encarit de gairebé un 16%, passa de 15,39 euros a 17,83. L'augment respon sobretot a la fi de la reducció de l'IVA i a la pujada del cost del transport. El preu es revisa cada 2 mesos segons el cost de la matèria primera i el del transport. Aquesta vegada les matèries primeres han baixat, però el transport s'ha encarit més d'un 50%. Els repartidors de votar reclamen, a més, que revisin uns costos de repartiment congelats des de fa 6 anys, el 2020. Les energies renovables cobreixen cada cop menys el consum elèctric a Catalunya. El 2025 només van arribar
al 15,3%, per sota del 16,2% de l'any anterior, molt lluny de l'objectiu del 50% previst per al 2030. L'Observatori de les Energies Renovables alerta que Catalunya ha hagut d'importar més electricitat de la que generem renovables, sobretot des d'Aragó, una situació que qualifica de pèrdua de sobirania energètica. La nuclear continua sent la principal font, amb més de la meitat de la demanda coberta. I gairebé la meitat dels nous treballadors estrangers a Catalunya han entrat al mercat laboral en posicions científiques i intel·lectuals, concretament un 49,2%, amb 60.500 nous ocupats entre els anys 2023 i 2025. Segons l'Observatori del Treball, Catalunya va sumar 123.000 persones estrangeres a l'ocupació en aquest període, gairebé el 70% de tot el creixement laboral. Els sectors que més en concentren són el comerç, les comunicacions, el transport i la sanitat. Amb tot, l'ocupació elemental continua sent on hi ha més proporció d'estrangers, amb gairebé un 60%. Acabem l'informatiu per posar el punt final també a la secció Economia en Valors, la d'avui i la de tota la temporada. Gràcies, Ignasi, bon estiu a tothom i, com diria el Salvador Aragonès, que siguin feliços. Exacte, que sigueu feliços i una abraçada també al Salvador Aragonès, exacte, una abraçada. A tot l'equip que ha fet possible aquesta secció, també amb la Fundació La Caixa al patrocini i al Centre d'Estudis Econòmics i Socials a la producció. Que vagi molt bé. Fins aviat. Gràcies, fins aviat. Tenim